jo sóc un amant de la connexió i a mi m'agrada dir que no som res sense la innocència, per tant, fins i tot més joves que nosaltres, i l'experiència. Aleshores, el que els diria a qualsevol persona que vol obrir un negoci és demostrar amb actituds i amb valors i sobretot amb il·lusió que tot és possible. És com els programes dels PTTs i els PQPIs, que a Viladecans estan funcionant la mar de bé. Portem 3 anys acollint a nois i noies en pràctiques i veus moltíssima il·lusió i veus molta capacitat a desenvolupar. I l'experiència, vital. És a dir, aquestes persones de 45-50 anys que estan en una situació d'atur i ja no poden emprendre. Bueno, això és un error. És vital estar convençut, creure en tu i tenir il·lusió per al que vas a iniciar. Permetem que destaqui les micros, les petites i les mitjanes empreses. És un teixit que arriba al voltant d'entre els 80-90%. Crec que depèn molt i en gran part de nosaltres, de les empreses molt petites, perquè això pugui millorar. Tenim un sistema en aquest país, tant fiscal com laboral, que moltes vegades penalitza a les micro, petites i mitjanes empreses a poder contractar gent. Nosaltres el que volem és el nostre vaixell, el nostre projecte, tirar-lo endavant. I quan més ocupació, jo parlo del meu cas i dels casos que conec i pel que lluitem a joves empresaris de Pimec del territori, és per tirar endavant projectes i per millorar les condicions laborals de les empreses, de les nostres empreses.